El senyor Gavaldà, o sigui que 30 anys? 30 anys, qui ho havia de dir, eh? Però com ha sigut possible, això? No ho sé ben bé, però m'encanta. Jo crec que té més culpa el públic que no pas nosaltres. Doncs el públic eh, l'estàs fent sentir, l'esteu fent sentir culpables. L'altre dia, en una reunió aquí al diari, dic, vaig entrevistar en Gavaldà, que ara faran 30 anys, i va haver-hi unes cares com dient, com és possible, però o sí, això forma part... De... que faci 30 anys ja, no? Sí, sí. Es van sentir grans. Crec que sí. Ves que no fos per això, que es van quedar demudats. Com sigui. Espero que sigui per això, eh? que no sigui per les cançons. No, home, segur que no, segur que no. Ja, l'altre dia vaig entrevistar el Raimon, el, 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 cantant, i em deia que ara es tripa més que canta. Diu, potser m'he tornat més exigent, unes coses que escric i després penso no, això no servirà per una cançó. Us passa també a vosaltres? A mi no, a mi em passa. Ara intento... Bé, bueno, potser sí que intento estripar, però intento que no sigui d'una manera massa ni, ni messiànica ni com a lliçonadora. Me fa una mica de... Me molesta una mica aquest tipus de lletra que sembla que el que, el que canta té la solució dels problemes. Prefereixo plantejar dubtes i, i compartir-los que no pas donar solucions. No sé, jo crec que això li passa a tothom també, que com més gran, menys veritats absolutes tens. No? I ara quins són els dubtes principals? Ara el dubte principal és si allargar aquesta gira o no, perquè en teoria plegàvem al desembre, però estan sortint concerts de cambra per gener i febrer i m'ho estic passant també bé que m'estic donant voltes al cap per veure quina excusa trobo per poder fer més concerts. Ja. Yeah. No heu volgut, exprofés, agafar una orquestra sinfònica? No, no hem volgut, no, perquè no volíem que fos sinfònic, volíem que fos de cambra, volíem que fos només un vestit, un color, que és com un autorregal que ens han fet per 30 anys. Ens van dir, què voleu d'aniversari? Vam dir, volem una petita orquestra, però petiteta. Tireu-vos molt més temps? 30 anys més? O... No. Em veig 30 anys més escoltant música, això sí. Tinc una necessitat vital d'escoltar música cada dia. Però de fer cançons, no. De fet, podria estar perfectament sense fer cap més cançó la resta de la meva vida a partir d'avui. El que passa és que em diuen que toca. Yeah. Joan i el Fali em diuen, què? Potser que fem un disco, no? I jo... Llavors les faig totes a última hora, m'estresso... No, pot ser, home. Sí, sí, és així. La dinàmica és aquesta em diuen que hem de fer un disc, no tinc res fet, m'hi poso, m'estresso, me laeixo, faig les cançons i quan acabo dic mai més ho faré d'aquesta manera. A partir d'ara faré les cançons cada mes metòdicament i no saps com deus haver tranquil·litzat a tanta gent de pensar que tios tan genials com vosaltres també us passa això. Bueno, no sé si és genial o digue-li dropo. Jo crec que és més gandul que no pas genial, però són maneres de ser. Digue-li genial o digue-li dropo. Com a titular no està mal. Jo crec que ho podíem deixar aquí. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies. Merci.